Bon dia, avui els decimals i la divisió. Hola, repartidors i repartidores de decimals. Avui ens enfrontarem al repte de dividir números amb coma. Sembla difícil, però té un truc molt important. Hem de fer desaparèixer la coma del divisor. Som-hi! A aprendre a fer desaparèixer aquesta coma. La regla d'or. És clau per fer divisions en decimals. El divisor sempre sense coma. El número no pot tenir coma. Per treure-la, el que farem serà moure-la cap a la dreta. Perquè així ens desaparegui, com que l'hem bellugat un lloc, haurem de moure la coma del dividend un lloc. Com que no hi ha número, posem un 0. I ara tenim 750 dividit entre 25. Fem la divisió, 3 per 5, 15, 15, 0, 3 per 2, 6, 7 i una 7, 7, 0, baixem el 0, 0, s'ha acabat. Anem a fer el cas més senzill. Si el dividend té coma, per exemple, 7,5, i el divisor és un nombre natural com per exemple 25, només hem de fer la divisió normal, com si no hi hagués la coma, la fem desaparèixer. Dividim 75 entre 25 i es fa divisió fàcil, resultat 0. Ara recordem que en el dividend hi havia un decimal, en el resultat ha d'haver-hi un decimal, 0,3. Veiem un altre exemple, 7,5 dividit entre 3. Fem desaparèixer el decimal, dividim, 3 per 2, 6, 7, 1, baixo el 5, 3 per 5, 15, 15, 0, i com que hi havia un decimal en el dividend, el resultat també ha de tenir un decimal. Anem al decimal, al divisor. Aquí ve el truc. Si tenim, per exemple, 12 dividit entre 2,5, 2,5 és una xifra decimal. Per tant, mourem la coma a un lloc. Però també haurem de fer-ho en el dividend. Mourà la coma un lloc. Com que no tinc números, poso un 0 i acabaré tenint 120 entre 25. Fixem-nos que hem corregut la coma un lloc. Per què? Perquè 2,5 tenia un decimal. Fem la divisió de 120 entre 25. I si vull treure un decimal perquè el residu m'ha donat 20, poso una coma, poso un 0, baixo el 0, divideixo, i com que he afegit un decimal, haig de posar un decimal al resultat, 4,8. Anem a pel cas, pot semblar més complicat, decimal als dos llocs. Doncs hem de fer el que hem fet abans, multiplicar per 10 els dos números o córrer la coma un lloc als dos números, perquè d'aquesta manera 0,4 es transforma en un 4, ja és el que m'interessa, 8,4 es transforma en 84, dividim i la divisió dona 21. Recorda sempre, el divisor ha de ser un nombre natural. Per aconseguir-ho, podem multiplicar divisor i dividend per 10, per 100, pel 1000 o el que ens convingui, depenent dels decimals que tingui el divisor. I ara un repte. Series capaç de fer aquestes dues divisions? Contamos contigo para un proyecto común.
primera divisió, com que té decimals als dos costats, hem multiplicat per 10, 9,6 es transforma en 96, 0,3 en 3, dividim 96 entre 3 i el resultat 32. Fàcil. La següent, 5 dividit entre 125, hem multiplicat per 100 als dos costats per treure la coma del divisor, que ens quedés 125, a l'altre costat 500, 500 dividit entre 125, 4. Espero que ho hagis fet bé i si no, segueix practicant. Fins la propera.